descobreixes, dius, ostres, s'integra perfecte en el territori, és un producte xulíssim, si em permeteu la paraula, diferent, que té molt d'atractiu, que té molt recorregut, i després, jo havia estat 2 vegades, aquesta és la tercera, però és la primera vegada que estic per la nit, un projecte superatractiu, a més, supercomplet, que combina una tecnologia que et permet fer unes coses molt interessants, amb un producte ben estructurat i amb una gent, perquè m'he quedat molt sorprès, de veritat, la gent que ens ho va explicar ahir, tots i cadascun d'ells, dius, a més aquesta gent té molta gràcia, té molt de ganxo. El tren turístic és una oferta àmplia que a més està creixent respecte a l'any anterior. Hem tingut ocupacions l'any 22 del 80%, amb 5.000 i escaig, i ara esperem tenir 90% d'ocupació. L'oferta turística i de retruc, que és l'important, l'impacte en el territori, en aquest territori de muntanya, en aquest territori que té molt de turisme per desenvolupar i uns atractius importantíssims i que no són coneguts. Poble que un entorn tan atractiu, amb una oferta tan interessant, no sols paisatgística, sinó també gastronòmica, també arquitectònica, també de contingut, com les botigues, com pot ser que no ho coneixem? I aquí hem de repensar-nos com podem fer encara més, no ferrocarril, sinó com a país, que això es conegui molt més. Si em diguessis què és el que voleu fer en el futur? En el futur és desenvolupar aquest 365 i convertir aquests productes en un producte molt més complet, molt més rendible i molt més, que doni molt més retorn al Pirineu, al territori. Geogràficament, però també en un sentit més global, el tren dels llacs i la línia Lleida del Poble és un eix vertebrador de l'economia i de l'activitat d'aquesta zona de les comarques de Lleida, dels Pallars i de la Noguera.